Hola, famílies. Aquesta setmana us proposo una activitat molt divertida i que amb els nens els agrada molt. A l'aula de logopèdia de l'escola la fem i ens ho passem molt bé. L'activitat és la capsa de les sorpreses. Què necessitem per fer aquesta capsa? Doncs qualsevol caixa de cartró que tingueu per casa, ja sigui de sabates o de qualsevol altre tipus. La decoreu com vulgueu i hi poseu una miqueta de goma Eva aquí davant, per fer l'efecte aquest de que als nens els agrada molt entrar i treure la mà. Per què serveix? Doncs aquesta activitat serveix principalment per estimular el llenguatge. Ampliem vocabulari, treballem la descripció d'objectes, potenciem la imaginació i treballem conceptes bàsics com els colors, les formes o les textures. Com se juga? Doncs és molt fàcil, hi ha dues maneres de jugar. Una és, l'omplim d'objectes d'ús quotidià que el nen conegui. Podem ser una miqueta hàbils i omplir-lo d'objectes que continguin el so que nosaltres vulguem treballar. Un cop tenim els objectes que el nen no ha vist, que posem aquí dintre, li demanem que en tregui un. Li demanem que posi la mà, n'agafi un, i abans de treure'l, ha de saber el nen què és ell per dintre. El nen ha de saber què és. La resta de la família, sense que el nen tregui la mà, li anirà formulant preguntes que el nen només podrà respondre amb un sí o amb un no, del tipus, és rodó aquest objecte? El nen haurà de dir sí o no. Serveix per retallar? El nen haurà de dir sí o no. És fred? El nen haurà de dir sí o no. Preguntes, formular preguntes on el nen només pugui respondre amb un sí o amb un no. Quan tots els membres de la família hagin formulat les preguntes que vulguin, les repassem totes i un cop repassades li diem «Són unes tisores?» I el nen diu «Sí, són unes tisores» o no. La segona manera de jugar és que el nen posa la mà, agafa un objecte i ha de, sense treure'l, ha de saber què és i descriure'l ell a la resta de la família. Podeu pactar abans que ha de dir color, forma i per què serveix, per exemple. Llavors ha de ser el nen el que ha de pensar la descripció d'aquell objecte i ha de ser la família el que ho endevini. És una activitat que us pot anar molt bé aquests dies. Si us ha agradat, doncs vinga, a provar-ho i a fer anar la imaginació. Moltes gràcies.